Molts afirmen que Sant Jordi és un dels dies més bonics de l'any. Certament, les estampes que s'han pogut veure aquest diumenge als jardins de l'Hort d'Iglesias ben bé ho han pogut corroborar. Centenars de salvatans i salvatanes i d'altres visitants de pobles i ciutats veïns han aprofitat per viure la festa de la Rosa i el Llibre a la vila, gaudint de l'entorn natural que la Diada els ha ofert, allunyada de les grans aglomeracions, en un diumenge en què el temps ha acompanyat de valent. Constant ha estat l'afluència de públic, especialment durant el matí, que s'ha deixat veure per la quinzena de paradetes que s'han instal·lat a l'espai. Una representació del teixit associatiu local, els dos centres de primària i l'institut, així com diversos salvatans a títol personal, han volgut acostar la seva activitat als curiosos, mentre aprofitaven la diada per vendre roses, llibres i productes artesanals que serviran per cobrir els costos de la seva activitat diària o per tal de donar una empenta econòmica a iniciatives com viatges de final de curs. Les parades de l'escola Abel Ferreter, el Col·legi Sant Rafel i l'Institut Joan Puig i Ferreter, amb un lloc reservat a la seva comissió lila, han centrat gran part de les mirades. Les roses, sobretot la vermella, la gran triomfadora del Sant Jordi salvatà i un gran ventall de llibres per a tots els públics han estat els seus principals reclams. Venem llibres per totes les edats i són llibres molt xulos i estan bé de preu i normalment ve la gent a comprar i les venem. Perquè així després els diners que recaptem, perquè així Sisè podem anar a les colònies de Sisè. Estem venent llibres i punts de llibre i també fem dos sortejos d'un e-book i un sopar. Som alumnes de quart d'ESO de l'institut i hem estat venent tot el matí roses i llibres i és per recaptar diners pel nostre viatge de fi de curs. Tenim roses, llibres i de llibres tenim els llibres de lo que vindria a ser la secció infantil i després també tenim altres llibres per adults com llibres informatius, documentals, reportatges i novel·les també. La parada de la Biblioteca Pública s'ha convertit en el centre neuràlgic de la signatura de llibres d'autors locals i la venda de lectures de quilòmetre zero. Al matí, el cronista Quim Masdeu ha dedicat exemplars de la seva darrera obra, La selva desapareguda. N'hi ha que l'han portada de casa, però d'altres, els usuaris de la targeta blava de la gent gran, l'han pogut obtenir de manera gratuïta a l'espai. A la tarda ha estat el torn de l'il·lustrador Marc Baget amb la partida del seu segon treball. La publicació ofereix un viatge a través del temps i rescata una quinzena de jocs tradicionals catalans que Baget, fins i tot, ha posat en pràctica amb la canalla que l'ha acompanyat a la presentació del llibre. El concepte és intentar que els nens descobreixin els jocs tradicionals que es jugaven antigament al carrer, els que jugaven els nostres avis, i que els aprenguin, com en l'anterior llibre, jugant. Els hi proposo diferents juguesques on han de descobrir els diferents noms i jo els explico quin procés era en el que es jugaven els jocs. O sigui, descobreixen els jocs jugant. A la mateixa parada de la biblioteca, els visitants han pogut veure i exposats la 70ena de dibuixos que s'han presentat al primer concurs de punts de llibre de Sant Jordi. Ha estat precisament en el marc de la Diada quan s'ha fet entrega dels llaminers premis, unes bicicletes de muntanya, als guanyadors de les dues categories, els salvatans Aina Santoro i Pau Femenia. Estem molt contents perquè hi ha hagut força participació, de fet gairebé una 70ena de nens i nenes han participat, hi havia dues categories i bé, avui hem fet el lliurament dels premis, hem pogut tenir exposats els punts de llibre perquè els nens i familiars els poguessin veure i en definitiva estem contents, estem molt contents. Un any més, Sant Jordi també s'ha pogut viure a través del 105.8 de l'FM. Un grapat de col·laboradors del Dial Salvatà i Toni Mateos, el conductor de La Cafetera, el magazín matinal de Ràdio La Selva, han copsat l'ambient als jardins de l'Hort d'Iglesias amb un programa especial que ha comptat durant tot el matí amb entrevistes als protagonistes de la festa, un pessic d'humor i un eclèctic repertori musical. A tocar de les paradetes, els petits i petites han gaudit d'un taller mural en què han pogut decorar les muralles d'un gran castell fent servir únicament esponges i pintura. L'activitat, dinamitzada per Sílvia López, professora de plàstica dels cursos de formació al Gil Cristià, ha comptat amb la companyia d'un gran drac amb què moltes famílies s'hi han volgut fer una fotografia. Aquest drac el vam fer amb tots els nens que assisteixen al taller i l'any passat el vam estar preparant i tot i aquest any calia renovar-lo una miqueta per poder treure'l al carrer aquest dia tan especial i que la gent el pogués disfrutar i pogués fer-se fotos amb ell. Sant Jordi i la cultura popular sempre van de bracet. En aquest sentit, al matí els timbalers de la colla de Diables Infantil de la Selva, amb 4 noves incorporacions, han fet ressonar els seus tabals davant l'atenta mirada de familiars i amics.
La Diada ha comptat també amb la participació del Ball de Gitanes, que ha assumit la gestió del servei de bar i ha habilitat fins i tot una franja horària específica per degustar l'estaquirot, la seva beguda festiva. Les gitanes han estat, a més, les anfitriones del vermut folk del migdia, a càrrec de la tarragonina Cobla la Mitja Lluna. Els músics han interpretat melodies tradicionals mentre dues monitores han animat el públic a participar en la ballada popular i a prendre els passos al ritme de polques, jotes o masurques. La tarda ha obert amb un dels clàssics del nostre Sant Jordi, la trobada de plaques de cava, que enguany ha arribat a la seva 10a edició. El tarragoní Lluís Carretero ha exhibit la seva col·lecció particular integrada per més de 21.000 plaques, entre les quals se li ha incorporat recentment una nova peça dedicada als brolladors del coneixement, les fonts de l'Hort d'Iglesias. Diversos col·leccionistes de plaques de cava, a més, s'han donat cita a l'espai per tal d'intercanviar xapes i compartir la seva afició. Per la seva banda, el col·lectiu 25 d'abril s'ha encarregat de paivagar la gana de mitja tarda amb un berenar a base de xocolata calenta amb melindros sense gluten que ha esgotat ràpidament les racions. L'entitat ha centrat el dia de Sant Jordi a promocionar l'Auca de Sant Galderic, que presentava en societat a l'Auditori de Santa Llúcia el dia anterior i que culminava formalment mesos de treball conjunt amb la il·lustradora salvatana Carme Andreasini. A través de diversos panells dibuixats a mà i acompanyats pels textos de Lluís Martínez, s'explica la història de Sant Galderic i la seva defensa pels drets de la pagesia. Que fos una mica referent a l'època, que es vegés una mica la manera de treball, la manera de viure, i després ja cap al final inclús surt un tractor perquè la pagesia s'ha renovat molt. Són detalls que són petits però és perfecte del transcurs de la història. L'Auca vol convertir-se en una eina pedagògica que s'encarregui de divulgar la vida de l'autèntic patró dels pagesos catalans. Que els nens coneguin aquesta història com la d'altres persones, altres herois i personatges que ha tingut Catalunya i que ens han format com el poble que som ara i que són exemples que creiem que és molt interessant que siguin coneguts perquè hi ha hagut molt d'interès en tapar-los i no està bé això. Després d'haver reposat forces amb la xocolatada, la canalla i les seves famílies s'han dirigit fins a la pista esportiva de l'Hort d'Iglesias. Al punt de les 6 de la tarda, la veterana companyia Xarop de Canya ha arrencat amb en Jordi, la Joana i el Drac, una curiosa reinterpretació de la llegenda de Sant Jordi, on els seus protagonistes han hagut de domesticar i convèncer el drac amb un enginyós pla en què el paper dels menuts i menudes ha estat imprescindible. La ballada de sardanes amb la Cobla Reus Jove ha posat el punt final a una maratoniana jornada en què enguany més que mai ha quedat demostrat el poder de convocatòria del Sant Jordi salvatà.